dia, bona tarda, bona nit, bon el que sigui a l'hora que estigueu mirant aquest vídeo en rigorós diferit que ahir vam intentar emetre en directe a causa en honor al dia de Zamenhof, la diada de l'Esperanto, però que per problemes tècnics vam haver d'aturar. La pega és que ara no podem interactuar amb els comentaris i tot plegat. L'avantatge, que us ho podeu mirar des del llit, des del sofà, o fent un pipí al vàter, si fa falta. Abans de començar, donem la paraula al president de l'Associació Catalana d'Esperanto, Òscar Puig. Digue'ns hola. Hola. Avui commemorem el 161è aniversari del naixement del doctor Zamenhof, l'iniciador de l'Esperanto. I aquí, a l'Associació Catalana d'Esperanto, hem pensat que no hi ha res millor que per homenatjar-lo que parlar de llibres. 133 anys després que publiqués l'Uno a Libro, el primer llibre l'any 1887, que va ser la presentació pública de la llengua. La pandèmia que ens ha capgirat les vides aquest any no ens ha deixat gaire marge per fer activitats i, com tantes altres institucions i entitats, ens ha abocat a fer presentacions telemàtiques. Esperem que la vetllada literària que hem preparat per avui sigui del vostre interès. A les interaccions socials forçosament minvants hi contraposem la literatura creixent. La nostra entitat enceta avui una nova col·lecció de literatura que porta el nom de Jaume Grau Casas, escriptor i poeta i un dels nostres pioners més rellevants. El primer volum d'aquesta col·lecció el presentarà el nostre director editorial, en Carles Vela, i tots els associats d'AKEA en rebran un exemplar de casa en els propers dies. I aquesta presentació s'enriquirà en dues obres que just acaben d'editar-se. Una d'en Xavier Margais, sobre la història de l'esperantisme als Països Catalans. I l'altra, una novel·la de ficció històrica on l'esperanto hi té un paper notable, escrita per l'Enric Larreula. Tenim el goig, avui, de comptar amb els seus autors per parlar-nos-en. Escoltem-los. Com ha dit la nostra presidenta Mosto, presentem el primer llibre de la col·lecció Jaume Grau Casas. I per saber una mica més qui era Jaume Grau Casas, en Xavier Alcalde ens ha fet aquest vídeo meravellós que entra ara. Jaume Grau Casas és una persona fonamental per entendre la història de l'esperanto i del moviment esperantista català. Ell va néixer l'any 1896 a Barcelona i va morir l'any 1950 a València. Va ser professor de la llengua, entre d'altres, a l'Ateneu Enciclopèdic Popular, va ser president dels Jocs Florals Internacionals, va ser secretari de la Catalunya Esperanto Federació, va ser director de la revista Catalunya Esperantisto i també va ser una persona compromesa políticament. I ell era una persona que se sentia catalanista d'esquerres i per aquest motiu va conèixer la presó als anys 30. Pel que fa al seu vessant literari, l'any 1925 va coordinar, en gran part finançar i en gran part traduir una obra monumental. Es tracta de la Catalunya Antologio o Antologia de la literatura catalana. Va tenir molt d'èxit en aquells moments, va arribar a molts racons del planeta. Va tenir una segona edició l'any 31 i, de fet, va ser imitada per altres literatures nacionals i encara avui es recorda aquesta obra com un punt important en l'evolució de la literatura escrita en esperanto, en aquest cas traduïda. Quan va venir la Guerra Civil, el cop d'estat i la guerra, ell va haver d'exiliar-se, formava part dels vençuts i va passar tota la Segona Guerra Mundial als camps de concentració francesos. Per ell va ser una experiència duríssima perquè ell de salut era una persona una mica feble. D'altra banda, i per aquest motiu no podia sortir massa dels camps a treballar fora ni res. Llavors ell el que feia era escriure. Va escriure molt aquests anys. Pensem que era una persona, estem parlant d'un poeta, llavors una persona amb molta sensibilitat, i aquests escrits d'aquesta època, la veritat, són interessantíssims. Una selecció d'ells es van publicar primer en francès i després en esperanto, es diu el llibre Tagoi Kai Ruinoi, i explica una mica com era la vida allà als camps. Entre d'altres coses, explica que ell
Una de les raons per les quals va sobreviure, tot i la seva debilitat física i les dures condicions dels camps francesos, és per la solidaritat que va rebre dels esperantistes d'altres llocs. Pensem que era una persona de prestigi, havia estat vicepresident de l'Acadèmia d'Esperanto i clar, doncs hi havia esperantistes de molts països que li enviaven paquets i bueno, doncs gràcies a això va sobreviure, però va quedar molt malmès i al cap de pocs anys doncs, va morir ja quan va tornar, en aquest cas, a València. Sincerament, no se m'acut una persona millor per donar nom a la col·lecció literària de l'Associació Catalana d'Esperanto. I ara que ja coneixem la figura d'en Jaume Grau Casas, que és precisament qui dona nom a la col·lecció que presentem avui, qui millor que el director de la col·lecció, Carles Vela. Endavant, ens presentes el cementiri de Cinera? Hola, bon dia. Mira, sí, us presentaré l'últim llibre que ha publicat l'associació, perquè l'Associació Catalana d'Esperanto, a part de ser l'associació que coordina el moviment esperantista català, és també des de fa uns anys una editorial. Una editorial que ha anat publicant en els últims anys. Per exemple, té una col·lecció sobre diversitat lingüística i drets lingüístics, la col·lecció del Fi del Mau, o també fa uns anys es van publicar 3 volums, 3 monografies sobre la història del moviment esperantista als Països Catalans, de les quals destacaria potser el darrer volum, d'altres coses perquè també és el més voluminós, el més magne, el més vistós, no només físicament, perquè és un volum gruixut, sinó perquè a més està ple de dades, ple d'informació que il·lustren i informen sobre la història de l'esperanto als Països Catalans, una obra dirigida pels companys Héctor Alòs i Francesc Poblet i publicada, com deia, fa uns anys. No només això, sinó que, a més, l'associació, per exemple, el 2014, vam publicar el petit refranyer català Esperanto, de Pedro Martín Burruchaga, un recull de vora 700 refranys i proverbis catalans amb el seu equivalent, no és una traducció perquè els refranys no es poden traduir en el sentit literal, sinó amb el seu equivalent en esperanto, més acompanyat d'uns índexs molt interessants que permeten una consulta molt propera. I després el mateix autor es va publicar el 2016 aquest petit llibret, Guia de conversa català-esperanto, breu introducció a la llengua i el moviment esperantistes, que en la tradició dels llibres de les guies de butxaca d'introducció a una llengua té alguna peculiaritat, com per exemple que té un petit apartat, perquè mai se sap, sempre pot fer falta, sobre el llenguatge vinculat al món del lligar. Hi ha expressions per si vols saber algú com es diu, t'estimo, però també coses més pràctiques com tens condons? Aquí ho trobareu. Però en aquesta línia, fa un temps, un soci ens va proposar, per què no feu una col·lecció nova d'edicions bilingües, i d'edicions de textos catalans acompanyats de la seva traducció a l'esperanto. I la veritat és que la idea ens va entusiasmar. Hem tardat una mica en dur-la a la llum, per qüestions que ara no venen al cas, però el fet és que avui podem presentar el primer volum d'aquesta col·lecció. Cementiri de Cinera, Tombeia de Cinera, de Salvador Espriu, en traducció de Gabriel Mora i Arana. Permeteu-me per això que abans de parlar-vos pròpiament d'aquest llibre, us explico una mica, perquè potser alguns, si no coneixeu de prop el moviment esperantista, no ho sabreu. L'esperanto, des del seu naixement, ha estat acompanyat d'una literatura. La cultura esperantista es caracteritza justament per tenir, malgrat no tenir una comunitat relativament petita de parlants, tenir una literatura, jo crec que prou interessant i prou notable. Una literatura que sempre s'ha basat en dos peus, en dos bases que s'han complementat i que l'han enriquit mútuament. Una és la literatura original d'esperanto, és a dir, persones, autors, escriptors que han escrit la seva obra literària, la seva producció literària directament en esperanto. I això ja va començar-ho el mateix creador de l'esperanto, Zamenhof, mateix va escriure ja en els seus primers llibres i introdueix
algunes poesies, i encoratjarà des de ben aviat que els esperatistes que tinguin inquietuds intel·lectuals, literàries, que s'expressin també sempre que puguin en esperanto. I, de fet, naixerà ben aviat una potent poesia en esperanto i més endavant també una narrativa molt interessant i fins i tot un teatre, tot i que el teatre, clar, és de fet, com en totes les literatures, la producció sempre és menor, però encara ara, de fet, sempre, cada any, hi ha una aportació de novetats literàries, de literatura original esperanto, prou significativa i, com en totes les literatures, com deia, amb peces més reeixides o menys, però que de tant en tant, de tant en tant destaquen autors que crec que es poden considerar de primeríssima línia i al nivell de qualsevol altra literatura nacional. A part d'això, com deia, la cultura esperantista ha desenvolupat una literatura també traduïda, també impulsada des del principi pel mateix Zamenhof. Ell mateix va traduir ja des de ben aviat fragments de la Bíblia, però també peces importants de les literatures de l'època. Va traduir Hamlet, de Shakespeare, va traduir una de les novel·les de Dickens, va traduir Schiller, Goethe, va traduir Gogol, ell parlava rus, alemany, anglès, va traduir obres per mostrar que l'esperanto no només era una llengua que havia de servir per comunicar-se entre persones oralment o per escriure unes cartes més o menys informals o informes o per escriure notícies en un diari o en un butlletí, sinó que a més era capaç d'expressar la riquesa que expressa la literatura, on el llenguatge i les paraules prenen un significat més enllà del propi que els dona el context literari en el qual estan immerses. I aquesta tradició, ja encetada per Zamenhof, s'ha anat perdurant i encara actualment es publiquen moltes obres traduïdes i, de fet, és un privilegi que tenim els que coneixem l'esperanto, que és que a vegades això ens permet accedir a literatures que d'altra forma serien poc accessibles. Recordo, per exemple, per casa tinc una antologia de la literatura eslovena. És difícil aconseguir en català accedir a la literatura eslovena. Bé, evidentment no hi ha de tot, però encara, com deia, el nivell de publicació dintre del món esperantista és prou alt i obres, no només obres cabdals de la literatura on està traduïda, sinó que també moltes obres que permeten conèixer literatures molt diferents han estat versades, han estat transmeses en esperanto. Doncs dintre d'aquesta dinàmica encaixa la col·lecció que us presentem avui. Li hem donat el nom de Jaume Grau Casas. El vídeo ja us ha posat en context. Jaume Casas va ser no només un gran dinamitzador, un gran difusor de l'esperanto, sinó que va ser ell mateix un poeta de primeríssima línia i després un dels impulsors de l'antologia catalana, on va fer una tasca importantíssima de traducció i de donar a conèixer la literatura catalana a l'exterior, fer l'antologia catalana dirigida i en gran part traduïda per Grau Casas, va esdevenir segurament un dels aparadors més interessants internacionals de la literatura catalana anterior als anys 30, que és quan es publica la primera edició. Bé, doncs en aquesta tradició hem decidit crear aquesta col·lecció nova de la qual en surt actualment el primer, i us presento, i us ofereixo que si voleu el demaneu perquè es pot comprar, o si no, millor encara, feu-vos socis, perquè, com ens ha dit el president, els socis en rebran una casa. Esteu a temps encara. Si l'aconseguiu, veureu que hem fet una nova edició, perquè deixeu-me anar per passos. Espriu, no cal que us el presenti, perquè crec que és un autor que és conegut per tots vosaltres i per tothom. És un gran poeta, dramaturg, novel·lista, un renovador de la literatura catalana, segurament un dels escriptors més importants del segle XX. I aquest, El cementiri de Cirera, és el seu primer poemari.
és un poemari molt curtet, són 30 poemes, la majoria bastant curts, bastant breus, però és una obra important i dintre de la producció poètica d'Espriu. I a més està traduïda per un personatge, per un escriptor també important i que sí que us hauré de presentar perquè segurament molts no coneixereu, que és Gabriel Mora i Arana. Gabriel Mora i Arana va néixer a Castellar del Vallès l'any 1925 i el 1900, cap allà als anys 50, el 1951, si no recordo malament, va entrar en contacte amb l'esperanto, s'hi va afeccionar moltíssim, el va aprendre i sobretot el va ensenyar. El va aprendre d'un dels pioners del moviment esperantista, del Dalmau, que personatge cabdal dintre l'esperantisme català, i el va transmetre a molts dels que després han estat persones importants dintre el moviment esperantista del nostre país. Però a part d'això, des de ben jove, Gabriel Mora i Arana es va sentir atret per la poesia i va desenvolupar un amor per escriure i va esdevenir un poeta prou destacat, i a més en les dues llengües que considerava pròpies. És a dir, en la seva llengua materna, el català, però també en la llengua internacional esperanto. En aquest sentit, la seva obra en català va rebre diversos premis, des dels anys 50 fins ben bé al moment de la seva mort va estar escrivint i va rebre premis i fins i tot va ser elegit, va rebre el títol, perdoneu, de mestre en gai saber. I després també va ser reconegut com a poeta en esperanto. En l'antologia de poesia en esperanto, la primera que es va fer, que recull poemes entre 1887 i 1981, un dels poemes és d'en Gabriel Mora i Arana, Trinu d'Ajoi de Modigliane, tres nus de Modigliane, tres poemes, de fet, un poema en tres parts, de Gabriel Arana recollit en la primera antologia de poesia en esperanto, originalment escrita en esperanto. Com molts escriptors, també va desenvolupar una faceta de traductor i, per exemple, va traduir Paraules per la Pau de Martí Pol i, sobretot, i és el que avui us presentem, va traduir Cementiri de Cinera. Cementiri de Cinera va fer una primera traducció que l'Associació Catalana d'Esperanto va publicar com a suplement de la seva revista l'any 1989. En edició bilingüe, també, com la que fem ara, a dues columnes. I en principi, clar, ja estava publicada, però amb els anys ell mateix va decidir fer-ne una nova edició. De fet, a la introducció, al pròleg de Cementiri de Cinera, que publiquem ara, ell mateix comenta que no existeix la traducció perfecta i que en pot haver-hi tantes com autors, com persones s'apropin a l'obra i que totes, evidentment, pot haver-hi traduccions dolentes, això és obvi, però que pot haver-hi diferents traduccions bones i fidels a l'original, i ell mateix ho demostra, reprenent la seva traducció, polint-la, jo crec que madurant-la també, i això ho fa en els últims moments de la seva vida. Ell va morir l'any 2014 i poc abans de morir va deixar enllestit aquesta nova traducció de Cementiri de Cinera. Quan el Pere ens va comentar per què no feu una col·lecció d'edicions bilingües, de seguida vam pensar que reeditar Cementiri de Cinera, que a més ja no es podia aconseguir en la seva versió original, i a més reeditar-lo amb la traducció més acurada, més madura, que ell mateix havia fet, era inevitable i havia de ser, sens dubte, el primer número, el primer volum de la col·lecció. Després, per acabar, us en llegiré un perquè sentiu jo no sóc un gran orador, intentaré fer-ho el millor possible en català, però també sentiu la musicalitat de l'esperanto. Abans, per això, ja us puc anunciar que aquesta col·lecció té pretensió de continuar i us puc assegurar que per Sant Jordi, si us agrada aquest, podreu gaudir del segon volum. També serà una traducció de Salvador Espriu, en aquest cas La pell de brau, de Taurofelo, traduït pel també poeta Abel Montagut, que apareixerà, com dic, per Sant Jordi.
no és pura casualitat, no és que hagi de ser una col·lecció monogràfica sobre Salvador Espriu, ni molt menys. La col·lecció està oberta amb altres autors, evidentment, i fins i tot altres gèneres, no cal que sigui només obra poètica, però tenim aquests 2 volums i a Sant Jordi, si voleu, podreu aconseguir la Pell de Brau en traducció d'Abel Montagut, sens dubte. En aquest sentit, us encoratjo també, sobretot els que sigueu socis, que si teniu algun projecte, alguna idea, algun altre original que estigui descansant en un calaix, doncs poseu-vos en contacte amb nosaltres i en parlem, perquè aquí es tracta d'aprofitar les sinergies entre tots i de la feina feta, d'acord? Bé, no vull donar més voltes sobre el tema. Us encoratjo a llegir, si no sou socis i no el rebeu, a comprar-lo, però si no, quan el rebeu, si sou socis de l'Associació Catalana d'Esperanto, a llegir-lo i gaudir-ne de la traducció de l'original, que tots ja sabem la seva qualitat, però també de la traducció de Gabriel Morena. Acabo llegint, dic, un dels poemes. He triat l'últim perquè també, com que ara estic acabant ja, sembla apropiat, i que a més crec que tanca bé aquesta presentació. Com deia, no sóc un gran rapsoda, però farem el que podrem. Diu: quan et deturis on el meu nom et crida, vulgues que dormi somniant mars en calma la claror de cinera. I en vi haltos, qui a mia nom v'invoques, faru que dormo sonjante calma in maroin la gelets de cinera. Moltes gràcies per la vostra atenció. Bé, el següent llibre que presentarem és el primer, em sembla que és el primer llibre d'una nova col·lecció de pagès, que es diu Diversia.cat, i és justament una breu història de l'esperantisme als Països Catalans, amb pròleg d'en Josep Lluís Carod Rovira, que és també el director de la col·lecció, i evidentment l'historiador que coneix millor l'esperantisme als Països Catalans no és altre que el nostre samideano de Mallorca, en Xavier Margais, a qui li passem la paraula. Endavant, Xavier. Hola, bon dia. Gràcies per convidar-me. Gràcies també a Pagès, a l'editorial Pagès, per haver editat aquest llibre, que és el quart de la col·lecció, i gràcies també per haver pensat, per haver creat aquesta col·lecció, perquè no només tindrem el de l'esperantisme, sinó també tindrem, com ha sortit anteriorment, el de l'independentisme, i el proper serà el de l'anarquisme. Veig aquí que l'esperantisme ha quedat entre independentisme i anarquisme, com més o menys ha anat rodant amb aquests més de 100 anys de trajectòria. A l'editorial Pagès també m'agrada perquè han fet un llibre molt sòlid, molt potent, molt fort, és un llibre que durarà, no pel contingut, sinó per tal com l'han editat. I n'estic content, això em fa content. En Carod, en Josep Lluís Carod Rovira, director de la col·lecció, també li agraeix que hagi pensat en l'esperantisme. Li agraeix moltíssim que m'hagi triat per haver-lo fet. Realment jo no m'esperava que un dia em cridassin per escriure un llibre, malament fos breu, sobre l'esperantisme als Països Catalans. Havia fet anteriorment, que fou la meva tesi doctoral, sobre l'esperantisme a Mallorca, però poder-lo fer de tot el país
Entonces, realment m'ha emocionat i jo m'hi he lliurat del tot per fer-lo. Per construir aquesta història he tingut total llibertat. He pogut organitzar-me com he volgut, he pogut triar fer tot l'esquema tal com he volgut, no he tingut cap impediment enlloc, per tant, és que ha estat una felicitat absoluta. Llavors, en aquest context, he hagut de treballar tenint en compte les 4 àrees dels països. Uns països que estan dividits entre 2 estats i que a vegades han anat funcionant amb velocitats distintes. També a l'interior d'un dels estats, també les velocitats han estat distintes entre les distintes àrees. Però poder-ho comparar, poder-ho veure una per una cronològicament en cada situació m'ha estat també com a molt plaerós. En realitat m'ho he passat molt bé fent-lo. Vull dir que ha estat un regal que m'ha estat fet. El llibre comença, o la història que expliquen en el llibre comença, com sol ser d'habitud, en els previs, en els primers que van començar a veure la necessitat d'una llengua universal per poder-se aclarir entre els diversos pobles, entre les diverses mesures, les diverses maneres de veure el món, fins a arribar a Zamenhof. Després, com arriba l'esperanto a Can Nostra, faig especial èmfasi perquè ho considera així en Catalunya Nord, Catalunya del Nord, a Ceret. També observ que des del País Valencià pel sud també es va congriant en allà una base esperantista i van seguint veient les distintes àrees, òbviament parlant del Congrés Universal del 1909, i aplico una visió un punt distinta a lo que sempre, o almenys d'ençà que es va fer la pel·lícula de la ciutat cremada, de veure que hi havia un altre congrés, no només el que van perdre els proletaris, sinó que hi havia un altre congrés i que també va col·lisionar d'una manera o una altra amb els esdeveniments. Tot això està documentat. Continuem endavant veient com s'inicien, com es van creant clubs, com es van creant associacions, on són a cada banda, fins a la Primera Guerra Mundial. La Gran Guerra és una hecatombe per tots. Per què? Perquè l'internacionalisme que hi havia hagut fins llavors, d'una manera o una altra desapareix. Això de poder-se pegar tirs els uns als altres, proletaris amb proletaris, mina la moral internacionalista i això es pagarà en la Segona Guerra Mundial, que quan s'hi havia d'anar, la gent castigats per la primera hi van posant perons. L'esperantisme tira endavant
navega com pot i a dues aigües. Hi ha moltes col·lisions entre esperantistes, es veu, es mira, es tracta d'analitzar i es fa molta referència a Kíev durant el període d'entreguerres. Sobretot per el lideratge que du del fill del Mau, que emprèn un altre tipus, una altra argumentació i planta cara a la dictadura. Tots això, la majoria de vosaltres ja ho sabeu, però la col·lecció està feta per precisament persones que no coneixen cada tema que es faci de la col·lecció. I, per tant, també s'explica a la gent de fora de l'esperantisme. La guerra civil espanyola contrasta amb la situació de llibertat que es viu a Catalunya del Nord. Quan és ocupada Catalunya del Nord pel règim de Vichy, viurà una situació similar en els esperantistes del sud, però en guanyar la Segona Guerra Mundial trabuquen la situació i són els únics dels països catalans que poden viure des d'un punt de vista esperantista amb total i plena llibertat. Fins als anys 60, fins a la dècada dels 50 ja comença a fer-se en el Principat, es comença a reorganitzar, també en el País Valencià, i en l'època dels 60 a les illes ja comença a refer-se, sobretot a Mallorca. Podríem dir que fins a la fundació d'IKEA ens trobàvem en una situació d'impàs i d'anar construint. IKEA recupera o intenta recuperar o ser l'hereva de Kíev i refà o intenta refer aquell esperantisme. Continuen existint les habituals bregues entre esperantistes, d'una manera o una altra, seccions i això, i arribam al 2000, que ja més o menys deixo anar, tot i que m'ho he votat perquè m'ha vingut de gust, un parell de punts, però el 2000 s'atura l'anàlisi que en faig. Una de les coses que s'ha mirat és d'explicar les activitats esperantistes, no només des del punt de vista literari, poètic, literari, sinó també des del punt de vista, diríem, el punt de vista artístic, bàsicament tipus pòsters, segells que es feien, d'aquest tipus, de música, també de música, i poca cosa més. En el llibre hi ha un reconeixement a l'activitat que varen fer les cooperatives, recollint l'esperantisme, l'activitat que van fer els casinos, que van fer els ateneus. En fi, són unes quantes pàgines que jo esperava que qualcú començés a demanar alguna cosa per poder fer
una activitat així una miqueta més dinàmica. I això és, i tal com ha dit l'Enric, doncs en el meu, i també en el seu, doncs llegiu-lo i espero que us agradi. I això és tot. Moltes gràcies, Xavier. Realment un llibre meravellós que voldrem tenir tots a la nostra lleixa i que potser el voldrem regalar per Nadal per donar a conèixer la nostra història. Ara parlaves d'ateneus, de cooperatives, d'aquells països catalans llibertaris dels anys 20 on teníem la idea d'un món millor, i justament és el llibre que ens presentarà ara l'Enric Larreula, que ha fet una novel·la històrica que, tot i que és una ficció, podia ser ben bé una història real d'aquell món llibertari de la Catalunya dels anys 20. Endavant, Enric. Hola, bon dia. Jo us parlaré d'aquest llibre meu, La vida promesa, que acaba de sortir. És una novel·la. No està escrit en esperanto, però parla d'uns esperantistes. Tot i amb això, hi ha algunes pàgines escrites en esperanto i, tot llegint el llibre, s'entén i queda justificat per què hi són i per què només hi són unes quantes pàgines. En realitat, el llibre és un homenatge que jo faig en aquests grans idealistes que hi va haver i que van deixar una petjada tan forta en aquest país a finals del segle XIX i a principis, el primer terç, diguem-ne, del segle passat, que estaven en contra de tota forma d'autoritarisme, en contra de les jerarquies, en contra de l'Estat, en contra de l'explotació de l'home per l'home, que creien en una llengua internacional que no fos de ningú, és a dir, que pogués ser de tothom fàcilment, perquè no hi hagués ni tan sols imperialisme lingüístic. En fi, idealistes d'aquests, anarquistes, diguem-ne, que tant i tant n'hi van haver i van deixar una petja tan forta en aquest país. Bé, això, aquest idealisme, el volia lligar amb els nois joves d'ara, també idealistes, i per tant em faig que un jove d'ara trobi unes llibretes escrites pel seu besavi on aquestes llibretes explica tota l'odissea que va passar a la família, que és el corpus de la novel·la. El tema, així breument, és d'una família anarquista que a partir, catalana, de Barcelona, que a partir de l'adveniment de la dictadura de Primo de Rivera han de fugir perquè no els passi res, perquè realment hi havia morts, assassinats, han de fugir. I llavors el que pretenen és crear una comunitat catalana lliure i llibertària al Brasil. Vaig triar el Brasil perquè em va semblar que en aquella època les dimensions del país podien permetre portar a terme un experiment d'aquestes característiques. Per altra banda, pensem que durant molts i molts anys a Amèrica hi han anat a parar grups idealistes europeus que han intentat mantenir allà o fins i tot crear allà les seves comunitats filosòfiques, religioses, fins i tot lingüístiques, que s'han mantingut enquistades al marge, diguem-ne, de la llengua i de la idea, diguem-ne, hegemònica imposada pels imperis colonitzadors d'Amèrica. I aquestes comunitats s'han mantingut i han mantingut el seu costum, les seves llengües. Això n'hi ha ara encara actualment, el barri xinès, que tothom parla xinès, publiquen diaris en xinès, els italians, els mormons, en fi, hi ha hagut moltes d'aquestes experiències que s'han portat a terme a Amèrica. Fins i tot a mitjans del segle XIX, Etienne Cabet va intentar crear la nova Icària, que en va dir ell, i fins i tot van seguir molta gent i van intentar als Estats Units crear una comunitat així utòpica. Bé, jo ho intento, ho vaig intentar posar en pràctica, a veure si això era possible, al Brasil. Llavors, ells creuen que n'hi haurà molts catalans, que tal, i, en fi, jo ja no explico, no vull explicar l'argument de la novel·la, perquè és tota la trama i totes les dificultats que tenen per portar a terme una experiència d'aquest estil. D'altra banda, també al Brasil hi havia hagut algun intent de crear comunitats anarquistes. La colònia Cecília, per exemple, feta per italians, també ho van intentar i no els va anar bé. És a dir,
el tema de la novel·la és tota l'aventura increïble que passa aquesta família que intenten crear un espai de llibertat. Clar, llavors ells també són esperantistes, però el que passa que com que queden isolats, l'esperanto no el poden practicar i per això doncs, només el noi que va escrivint el que els passa, doncs per això només en fa unes pàgines. Sí, aquest és en realitat el tema de... Clar, l'utopia, el tema de l'utopia. L'utopia, esclar, és allà, és l'horitzó. Tu avances i l'horitzó també se'n va, però en realitat aquesta idea d'aquest món millor, aquest món fraternal, és el que ens fa caminar. Ho aconseguirem o no ho aconseguirem. Això és realment molt difícil, però en tot cas és l'estímul que necessitem per continuar endavant i per mantenir els ideals que tenim d'un món fraternal, un món que funcioni, en realitat. Però realment tenim molta feina, perquè ja veieu com va el món. Bé, en tot cas, aquest més o menys, breument, és l'argument d'aquest llibre que jo dedico a uns, entre moltes altres coses, esperantistes que intenten crear una comunitat llibertària, fraternal, en un món molt hostil amb el qual es troben, tot i que creuen que van al paradís i es troben en un món francament hostil. Això és el llibre, evidentment, que us recomano. Moltes gràcies, Enric. Realment un altre llibre que volem tenir a la nostra prestatgeria per Nadal i que el volem també regalar. Mare de Déu, senyor, quin fart de llegir que ens farem. En fi, acabem aquest esdeveniment en ocasió del Dia de Zamenhof, també amb un comiat, evidentment, del nostre president. Òscar, digue'ns adéu. Després d'haver gaudit de les presentacions literàries d'avui, és l'hora dels agraïments i dels anuncis. No feu cas com a la majoria de pel·lícules televisades que es capsen els crèdits finals i espereu, si us plau, un parell de minuts més fins al final de debò. Tot i presentar 3 obres que aparentment només tenien l'esperanto de nexe d'unió, els 3 llibres s'entrellacen més del previst. El cementiri de Cinera, una de les obres cabdals de la literatura catalana, encaixa com un guant, molt lamentablement, en la trista època que ens toca viure. Poc ens imaginàvem que quan féssim aquesta edició, els versos d'Espriu es podrien sentir tan actuals com sonen ara. Quan els altres 2 volums, l'edició dels quals ha coincidit inesperadament en el temps, m'agradaria remarcar que mentre l'obra d'en Margais fa un repàs històric del naixement i desenvolupament de l'esperantisme a casa nostra, el llibre d'en Larreula, una ficció històrica o una història ficcionada, si em permeteu el neologisme, coincideix temporalment i temàtica amb l'anterior i em produeix una especial emoció, ara ja parlant en termes més personals, en trobar-me la figura i l'esperit d'en Llibert, el nostre enyorat pioner, l'idealista, l'incansable activista i el meu pare, en totes 2 obres. Volem agrair en primer lloc a tots els que ens heu intentat seguir aquest acte en directe. Una constel·lació de problemes tècnics aliens ens ho ha impedit. El vídeo l'hem gravat i queda disponible al nostre canal de YouTube. Aquesta presentació ha tingut el privilegi de comptar en directe amb els autors Enric Larreula i Xavier Margais, que han presentat les seves obres i als quals agraïm d'acord la seva participació. També hem comptat amb la presència de l'artífex i director de la nounada col·lecció Jaume Grau Casas, el company Carles Vela, i el politòleg i sociòleg Xavier Alcalde, que ens ha ressenyat la figura del nostre pioner Grau Casas. Però tot plegat no hagués estat possible sense la coordinació periodística i tècnica de 2 companys polifacètics i d'una gran professionalitat, el Ferriol Massip i l'Enric Pineda. Moltes gràcies a tots ells. I abans de donar per acabada aquesta vetllada, permeteu-me que en nom propi i de la Junta de l'Associació Catalana d'Esperanto us pregui que tingueu molta cura de vosaltres i del vostre entorn en aquest complicadíssim trànsit d'any i us desitgem que l'any nou i tots els que vindran després siguin molt millors per a tots nosaltres, per a la nostra pobra, bruta, trista, dissortada pàtria, per a la nostra minoritzada i maltractada llengua i per als nostres ideals, heretats dels nostres avis i projectats amb més força que mai cap al futur. Moltes gràcies. Cuideu-vos molt i fins aviat. Koran dankon,
fartu bone kaj ĝis baldaŭ.